Propera parada Tortosa. Correspondència amb serveis regionals. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Final de trayecto. Próxima parada Tortosa. Correspondencia con servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Final de trayecto. Propera parada Camprador. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada Camprador. Al subir y bajar del tren, les rogamos tengan cuidado para no introducir el pie entre el andén y el tren. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada l'Aldea, Amposta. Correspondència amb serveis regionals i tren de llarga distància. Próxima parada l'Aldea, Amposta. Correspondencia con servicios regionales y trenes de larga distancia. Propera parada Camarles, Deltebre. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Camarles, Deltebre. Al subir y bajar del tren, les rogamos tengan cuidado para no introducir el pie entre el andén y el tren. Propera parada l'Ampolla, Parelló, Deltebre. Próxima parada l'Ampolla, Parelló, Deltebre. Propera parada l'Ametlla de Mar. Próxima parada l'Ametlla de Mar. Propera parada l'Hospitalet de l'Infant. Próxima parada l'Hospitalet de l'Infant. Propera parada Cambrils. Próxima parada Cambrils. Propera parada Vila-seca. Correspondència amb serveis regionals. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Vila-seca. Correspondencia con servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Tarragona. Correspondencia amb serveis regionals. Llarga distància. Próxima parada Tarragona. Correspondencia con servicios regionales. Larga distancia. Propera parada Altafulla, Tamarit. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Altafulla, Tamarit. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Torredembarra. Aquest tren no efectua parada a l'estació de Sant Vicenç de Calders. Disposa d'un servei alternatiu per carretera entre Torredembarra i Sant Vicenç de Calders. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Torredembarra. Este tren no efectúa parada en la estación de San Vicente de Calders. Disponen de un medio de transporte alternativo por carretera entre las estaciones de Torredembarra y San Vicente de Calders. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Barcelona-Sants. Correspondència amb línies 1, 2, 3 i 4 de Rodalies. Línies 3 i 5 de metro. Serveis regionals AVE i de llarga distància.
Próxima parada, Barcelona-Sants. Correspondencia con líneas 1, 2, 3 y 4 de cercanías. Líneas 3 y 5 de metro. Servicios regionales. AVE y larga distancia. Propera parada, Barcelona Passeig de Gràcia. Correspondència amb línia 2 de Rodalies. Línies 2, 3 y 4 de metro y serveis regionals. Próxima parada, Barcelona Passeig de Gràcia. Correspondencia con línea 2 de cercanías. Líneas 2, 3 y 4 de metro y servicios regionales. Propera parada, Barcelona Estació Santa. Correspondència amb línia 2 de Rodalies i línia 4 de metro. Sisplau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Final de trajecte. Próxima parada, Barcelona Estació de Santa. Correspondencia con línea 2 de cercanías y línea 4 de metro. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Final de trayecto.